Ploraràs un grapat de terra i reconeixeràs la cel, que transporta, alberga les fulles i la fermesa de les branques. Agafaràs un grapat de terra enganxada a la borrassa, la llançaràs als troncs calculats que la tornarà a polir les barbes. Trepitjaràs grapats de terra amb les espardenyes gastades, plegadora, alegre i forta, entre oliveres laterals. Escotxaràs aquesta terra amb les mans tan esquinçades,
Thank you.